El balanç és satisfactori, però sense caure en el cofoisme, perquè tenim molta feina a fer, i abans es parlava de la presència de les dones, i aquí hi ha una feina a fer evident, però estem contents, i crec que, a més, això no és cap mèrit de l'actual direcció de Catalunya Ràdio, sinó que és una qüestió històrica de la ràdio pública, que sempre ha tingut la sensibilitat i l'habilitat i la capacitat per recollir la pluralitat amb tota la complexitat que això representa en l'entorn polític actual de l'actualitat i de la política catalana. I que siguem els líders en pluralitat, segons aquest informe del CAC, ens fa estar satisfets, amb el benentès que hem de seguir treballant sapiguent que no és fàcil donar veu a tota la pluralitat, i que també m'imagino que la gent del Consell de l'Audiovisual tampoc ho deu tenir fàcil, tenint en compte la mobilitat i dinamisme d'alguns partits, sigles, polítics, i per tant analitzar això també té una certa complexitat, i jo amb això seria una mica generós i m'agafaria al sentit general de si aquests informes indiquen si els mitjans públics som o no som plurals, que jo crec que, com vostè deia, i estic d'acord amb vostè, queda bastant evident. En l'àmbit de la millora, doncs, hi ha una dada que ens ha de fer pensar, que és que les dones polítiques van ser menys presents que els homes tant en els informatius diaris com en les entrevistes a Catalunya Ràdio, de Catalunya Ràdio i de tots els canals analitzats pel CAC. L'informe situa la presència de dones polítiques a l'entorn del 30% en informatius i en entrevistes. Ara bé, el percentatge creix 7 punts a un 37% quan parlem de debats, i aquí deixi'm dir-li que som el mitjà que organitza més debats, segons aquest informe del CAC, 10 debats. Això sovint fa que hi hagi formats poc atractius en termes competitius, però crec que és un dels requisits del servei públic que hem d'assumir i que el fem amb molt de gust, forma part del nostre ADN, i els nostres realitzadors tenen la instrucció donada de treballar en la línia que aquest percentatge s'apropi al 50%, és un dels objectius. Per tant, estem satisfets perquè el Consell de l'Audiovisual confirma que la línia amb la que treballem és bona, però no en tenim prou, i no pateixi que seguirem buscant i millorant en tot allò que puguem.